Doncs ja ho veiem, aquest ciberatac, hem començat posant aquest tema sobre la taula, tot i que al principi ja hem entrat en temes de... ja hem parlat del procés. I la presento o la deixo respirar, senyora Mejías? Perquè m'ho haurà arribat... Ja respiro, ja respiro. Ah, sí? Ja m'ho respirat, sí, sí. doncs Carina Mejías. Bé, jo he dit que avui tenim molt alcaldable a la taula. Sí. Sí, sí perquè... És l'època, és l'època. És l'època, és, és el fruit, la fruita del temps, que diria la meva mare, sí, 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 diria això sí, sí. és la fruita del temps. Sí, sí. Carina Mejías, diputada de Ciutadans i alcaldable per Barcelona. Molt bona, nit. Molt, bona nit. Molt bona nit. Benvinguda. Gràcies. Podríem fer, ara que ho penso, es veuen... Ara interrompo jo, eh? El tema, mm. també. Es veuen en cor de fer un vídeo com el del senyor Monago, el rap aquest, l'han vist? No sé si l'han vist. Jo no, no l'he vist, però la veritat Estilos, és que... Estilós, eh? Jo crec dir... que avui dia tot el que és el màrqueting electoral està canviant molt i que la gent tendeix a fer coses eh, que impactin perquè d'aquesta manera els dona una rellevància pública que d'altres maneres doncs, no, no aconsegueixes i, i per tant és, és la és la tendència actual, no? però jo crec que en aquests moments eh, seria important que tothom es prengués molt seriosament la responsabilitat que assumeix com a alcalde d'una capital, d'una ciutat, d'un poble, d'un municipi petit. Jo crec que és, això és molt, molt important explicar-li a la gent què és el que vols fer amb el seu futur i amb els, amb els serveis als que, que li has de proveir. No? Jo crec que és important ser responsable amb això. A mi m'agrada més el d'ara, eh? El trobo el rap original, aquest... Original, com a mínim original. Sí, original sí que és. Cadascú tindrà well, la seva opinió, però original sí que és. A però falta bueno. de contingut, a vegades hem de cridar l'atenció de, de certes maneres. Sí. Ui, però això ho fan tots, eh? De cridar l'atenció. Ja, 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 ja. Bueno, Ciutadans en el seu moment es va despullar per un anunci de campanya, per tant... I li va sortir no, però, sí, no va sortir, va sortir, va sortir, bé. Va sortir prou sí. bé. Eh? En el seu moment. No tothom es pot despullar, això també ho hem de dir. Per, per, no, per estètica, per qüestions estètiques. no, perdó, sí, sí. jo hi bueno, ha, ja sí, jo sí, partits... he si, I deixant davant que... de banda la ideologia, hi ha partits es pot, que agrairia no tothom, que no ho fessin... Que... Ni tothom es pot, ni tothom hauria de... Que... que... passa és, és en important. el tema del màrqueting electoral, jo crec que les coses, les coses han, canvi, han canviat molt, no? que avui la política, aquesta política que es feia Uh, o aquestes campanyes electorals que tenien un cost elevadíssim i que tothom doncs, ultrapassava els límits establerts per la llei electoral a base d'organitzar doncs, grans mítings i portar la gent amb autobusos i fer grans espectacles, doncs això ha passat de moda perquè a més a més l'únic que van són els convençuts i per tant uh, no arribes més que allà on ja arribes de, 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 de suar, no? I jo crec que ara en aquests moments el que, el que és molt més important és que, sí. és que posis sobre la taula propostes i que hi hagin debats sobre si t'agraden o no t'agraden, com les milloraries, com les faries, i jo crec que en el que estem és això, no? hi ha molt més debats televisius, hi ha molt més espots televisius, i jo crec que el màrqueting electoral s'ha tornat molt més americà, en aquest, en aquest cas, en què facis una campanya molt intensa, que expliquis les teves propostes, que facis eh, molts debats públics perquè la gent t'entengui, i un cop acabat això, doncs, tothom a treballar i, i, i prou estructures. No? I això és una és veritat, veritat però això és que les, la, les xarxes socials, la, el poder de la comunicació d'avui dia, que arriba molt més a la intimitat de les persones i, per tant, també dels candidats, el que convida la gent, i crec que la gent fins i tot exigeix, és conèixer una mica més la persona, no tant només el projecte, no tant només la proposta, sinó conèixer la persona, d'on ve, quina està la seva trajectòria personal, no només política. Tenim eh, una sèrie de, eh, de, de cèdules val, financiades ara mateix per estat islàmic. L estat islàmic el que està ocupant és un buit de poder a un Iraq o a un Líban, val, fruit de totes les circumstàncies culpa d'ells, culpa de nosaltres, alguna cosa haurem fet malament, val? 10 anys de bloqueig econòmic a Iraq. Haureu fet malament haureu vosaltres, fet malament vosaltres eh? no? Exacte al món empresarial ah, no, espanyol home, no, no. no tinc ah, menció d'haver no, fet res no, no, estem davant d'un acte terrorista aleshores, sí, sí, sí però ja eh, si estem, estem, estem buscant explicacions i motius i justificacions llavors ah, no, no entendrem el per què, per què existeix l'estat islamí, per què existeix potser necessitava que vinguessis tu en aquest programa per explicar a tota Espanya el que ens està passant com a societat il·lustri'm, aquest és el debat que busqueu hi ha moltes paraules demanades m'agradaria fer un comentari fer un comentari propòsit d'això, no? perquè jo crec que si ens entestem en debats com aquests Caiem en, no caiem en el ridícul, no? perquè el, davant, estem davant d'una organització incontrolada, que a més a més va guanyant adeptes, va guanyant adeptes com a conseqüència doncs, de, de la, del Sassoseg, que tenen moltes societats, eh, és que a més a més comet actes de vulneració de drets humans eh, de manera flagrant i de manera pública, eh, que a més a més són actes de crueldat extrema, de crueldat, que, que el que intenta és frapar la, man, la mentalitat i la forma de ser de la civilització occidental, Uh, estem davant un fenomen amb el que no ens hem trobat mai, per això una mica que comentaves tu, no que no, no són dos països que s'enfronten, no són dos exèrcits que s'enfronten i a més a més amalagravant de que no és només una lluita de dues civilitzacions, sinó que entre ells, els pitjors atentats, les pitjors crueldats s'han comès entre musulmans, mm. és a dir, són musulmans contra musulmans, faccions musulmanes contra musulmanes. Jo crec que si fem unuccion, un reduccionisme, d'aquest fenomen que jo crec que ens hauria de preocupar molt a tots i que hauria de ser la principal preocupació de tots aquells que tenen responsabilitats de govern i, sobretot responsabilitat en l'àmbit de la seguretat. I que jo crec que hi ha alguns països que ho fan molt bé perquè el que intenten és posar en comú informació perquè a veure qui sap més per poder-los combatre eh, perquè estem davant una vulneració brutal dels drets humans, que són el primer que s'ha de preservar en tots els països del món, i estem en una vulneració brutal. El que està passant amb el Boko Haram és absolutament alarmant i estem veient que no hi ha reacció per part del món, no hi ha, no hi ha una manera d'atacar aquesta situació. Jo el que crec és que si fem reduccionismes d'aquesta mena, el que fem és el ridícul. Jo hi estava escoltant la televisió a la nit un debat que hi havia sobre aquesta qüestió. Alguns arguments que es donaven feien pena, feien pena. És a dir, això és un combat, és, no, no és un combat, és la defensa d'un sistema de llibertats. Exacte. És la defensa d'un sistema de drets fonamentals, de drets humans de les persones que estan sent atacats per una organització incontrolada que hem de combatre. I si no tenim clara aquesta idea que a mi em sembla que és meridiana, és cristallina, ens equivoquem amb en, en això equivoquem. estem totalment d'acord el tema, el tema hi ha moltes paraules demanades un segon, sí. el senyor Walter i no, que, però, tots la des del món cristià en qual vivim, catòlic cristià es fa difícil d'entendre totes aquestes actuacions del món islàmic es fa complicat què pot fer tu dius el món com pot lluitar contra, contra aquestes agressions Home, la solució... Primer, si em permet, una sí, sí. suggerència, un suggeriment, eh, només. Intentant buscar la complicitat del món musulmà, no el radical, sinó el no radical, és aquell és... que els veu com una amenaça, contra els que amenacen, perquè si no. el món occidental acaba intentant fer un rebut general no de tot el món entendre, musulmà, no musulmà. Entendre, oh, jo crec que ens equivocarem no, no, també. L'estat islamí és no a dir, sí, pots el principal factor de no no desestabilització no no de tots els països no no que hi no al seu voltant, no, àrabs. Un Mentrestant pot haver-hi un, una feina eh, més de, com deia la senyora Mejías, o com apuntaven, de eh, posar de part... De, de la civilització posem a, les persones no. la persona que es, en la religió islàmica i que no volen això i que són víctimes el, també d'això. L'islamisme no entén d'aquests drets que tu pretens promulgar. L'islamisme entén una altra forma de altra forma de vida. Però, però hi, ha, hi ha persones que professen aquesta religió que no estan d'acord amb això i que la senyora Mejías deia Els han que hem de tenir de part nostra, no? molts hi estan. el que hem d'intentar és, jo penso, eh, que contra això és, és un món que nosaltres desconeixem bastant. Desconeixem molt com reaccionen, com, com s'organitzen. Aleshores, si nosaltres intentem fer-ho tot sols i no busquem les complicitats necessàries amb, amb altres eh, grups eh, islàmics que no islamistes... Eh? no radicals, sinó aquelles persones que el que volen és viure la seva religió amb llibertat i d'acord amb en les pa, seves creències sense intentar enfrontar-se amb un altre i no busquem aquestes complicitats per tal que ens garanteixin doncs, una certa ajuda i suport, eh, jo crec que anem malament. Però mirin l'exemple de l'Iran, per exemple, que s'ha fet ara un acord per al tema de la seva desnuclearització. Iran és un país amb una vida cultural enorme i amb una gran quantitat, amb una gran part de la seva població, amb un alt nivell cultural i amb un, i amb un alt sentiment de necessitat de llibertat. A ningú m'ha de dir com m'he de què sentir. No puc sentir espanyol Aleshores, i català. No, tu sento com vulguis. Clar. Em sento espanyol i català però, i no m'ho no, no, vulguis. Vulguis. Collonut, ho trobo perfecte. I jo em puc sentir I i català vivint en... a Londres i hi ha gent que viu a Anglaterra i assent sent eh, alemanes. És a dir, vivim en una societat líquida, vivim eh, amb múltiples eh, no. identitats. Oi, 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 oi Tenim una, eh, múltiples identitats, múltiples identitats, per tant, si volem reduir, excelada, eh, jo vull ser català i qui ha de decidir, això, això és el reduccionisme i no. Aquí parlem de, hi ha un col·lectiu val? que vol votar com és, com, quin projecte de país no, no, no. vol i això és el que està passant. Hem de parar amb això, que no és paraula nacionalisme. paraula nacionalisme, la paraula nacionalisme jo ja no utilitzo i la paraula victimisme té raó l'atalanisme en molts moments ha fet victimisme i ja està deixant de ser victimisme. Tota I la vida si en em permets un una cosa... I el projecte és votem i decidim el que volem. Però com ho hem barrejat? Tant que hem sí. acabat parlant del per, referèndum. Sí, però... no Sempre referèndum. acabem... -ho. Mira, per, per, vincular les per vincular les coses, no?, perquè... Bueno, el, és que senyor Pijuan ha, fet una barreja. Ha fet, ha fet una una el ministre, ara, vostè. Exactament, exactament. Ha, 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 ha fet no. un Fernández He parlat no? de les, tres paraules, no. de les tres paraules que s'estan tergiversant. jo, clar. Per posar, tres les, paraules. per posar les coses al seu lloc. Eh? Jo ahir vaig escoltar en poc poc les notícies, perquè miro molt poc la tele i les vaig sentir només pel dematí, vaig sentir uh, el que havia passat, però vaig escoltar entre, entre tertúlia i tertúlia, entre noticiari i noticiari, vaig escoltar dues dades que a mi em semblen que ens hauríem de prendre molt seriosament. La primera és que Catalunya és la comunitat autònoma d'Espanya que té l'índex més alt d'immigrants musulmans. 7%. L'índex sí. més gran, més gran d'immigrants musulmans. Sí, home, ho he sentit jo avui. Aquesta no sé si hauria de ser... És primer. És, terç. És, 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 un, terç. Una cada tres, és un de cada tres els musulmans d'Espanya són d'aquí. I un 7 dels I dels veïtat... catalans són musulmans. I la meitat de mesquites. Això, això, sí, significa, això significa que Eh, nosaltres tenim a Catalunya un problema més greu del que tenen en un altre indret d'Espanya o de qualsevol altra comunitat autònoma per tant, però aquestes... pot ser un 7% bastant pacífic eh? poden ser persones que fan una Mercè, vida normal quan ens trobem en què portem mesos amb detencions, anys amb detencions i desactivacions de cèl·lules ens hauria de començar a preocupar ens hauria de començar a preocupar. Per no dir, ens hauria de preocupar molt, que és el que a mi em preocupa. Eh? Aquest, aquesta dada per mi és significativa, perquè aquesta dada significativa hauria de preocupar i ocupar molt el govern de Catalunya. Eh? Més que res, perquè el govern de Catalunya hauria d'estar o hauria de saber o hauria d'intentar col·laborar per tots els mitjans possibles amb totes les policies del món per saber exactament el que té al seu territori, perquè és la seva obligació saber el que passa al seu territori. I per tant, és molt preocupant, i jo recordo, per exemple, quan van passar, era conseller el, el senyor Saura, quan van venir aquí van detenir una cèl·lula sencera al Raval, van venir amb una ordre d'un jutge de l'Audiència Nacional, es van emportar un munt de persones i el conseller Saura no sabia res. Aleshores, jo crec que la cooperació, la cooperació i sobretot la, la, el compartir informació ens ajudaria, de manera lleal, ens ajudaria a tots a enfrontar aquest fenomen amb una certa garantia. Per tant, són dos dades que a mi com a mínim em preocuparien. I jo crec que de, de tot el que es va deduir ahir, de les notícies d'ahir, aquestes dades, el fet que sigui Catalunya la que té l'índex d'immigrants eh, musulmans més alts de tota Espanya, que sigui Catalunya la comunitat autònoma on s'han produït més detencions de cèl·lules yihadistes. Eh, que sigui Catalunya on hi ha amenaça real, perquè ho veiem tots, com estan les estacions absolutament copades de policia, com estan, és a dir, hi ha una presència policial als carrers que no és normal i per tant som un objectiu clar. Jo crec que això és precisament el que hauria de preocupar el govern de Catalunya. Jo Aquesta jo que... és una preocupació una real, real, perquè del de govern de Catalunya, del, del, del Departament d'Interior, depèn la defensa, la seguretat i la llibertat dels catalans en el seu conjunt siguin musulmans, pakistanesos, catalans d'arrel eh, que o murcians. La, la que el... Una frase que ja. anem a pausa. Primer, intentant no, no, no demonitzar la immigració musulmana ni la immigració en general. Però aquestes dades que dieu de percentatges senzillament obeeixen a una qüestió que és que a la zona de Madrid, per exemple, o a la resta d'Espanya, hi ha un percentatge molt més alt d'immigració sud-americana per un fet simplement lingüístic. Per aquells que parlen anglès se l'entén força bé, el turmàs, parlar en anglès. No. Tens accent català? No, té no accent del nom, de... però almenys el parles. Té un eh? nivell d'anglès suficient que el propi president del país, en aquest cas, Manuel Rajoy, devia envejar. Sí. Fins aquí? Parla un anglès, perfecte, no, un per francès, no perfecte, un, perfecte, un català. Bé, però la, ha parlat molt, molt bé. Escolta, cosa és l'accent que tenim Escolta, amb altres val, que, que, que òbviament el parlem, tenim un accent Pijuan. molt però, un anglès molt digne, un francès impecable, i català i castellà. Ostres, aquestes alçades amb un món global, els nostres presidents els hauríem d'exigir uns mínims. Es fa pensar. Bé, ha anat A, no. Ha anat a, a vostè no li fa pensar. A mi em fa una mica riure. Eh? Ha anat convidat. Fixa't, fixa't eh, la paradoxa. Eh? Diu, vivim en un país que és Espanya que té una fluixa qualitat democràtica. Sí. I com que són tan poc democràtics, jo el que faig és convocar unes eleccions. O l'E. <laughs> és fantàstic, això. És fantàstic, perquè, escolti'm, si són tan antidemocràtics com és que li deixen a vostè convocar unes eleccions. Escolti, vostè el que hauria de fer és té un mandat, té un acord, governi, preocupis d'això, del salafisme a Catalunya, preocupis de la sanitat, preocupis de facilitar les condicions perquè els empresaris puguin treballar, preocupis de la qualitat educativa, és a dir, té molta feina, eh? Justament. Té molta feina. Com que té un molta mandat democràtic. I molts diners per fer la feina que, que, a més a més, no utilitza bé malbarata. Vol, vol dir que no anem justos? Té molts diners per fer-la? Sempre anem justos. Tu no vas justa? Oh, jo, justa no. Jo, jo aspiro justíssima. a anar justa. I estic segura per que si li preguntem a la senyora García, que també té fills, dirà que va justíssima. Quatre tot val. aquell que tingui fills va just. No, doncs, escolti-m'hi, no, no, tot no, aquell no, que ell governa... Ell té 7 milions. Que... Justament 7 milions. El, el senyor Mas, que, que té un mandat una societat democràtic... Amb molts problemes, va just. Sempre anem justos. El senyor Mas és un senyor que ha acabat creient-se les seves pròpies mentides. Eh... També sabem val, que el senyor Mas té un mandat, ja que parlem de mandats, de democràcies, val, té un mandat val, per consultar al poble de Catalunya val, què vol ser de gran, si vol estar a Espanya o vol buscar un futur en el qual decideixi ells. Aquí hi ha un mandat. Vostès, quan es presentin i tinguin un mandat diferent, aleshores actuïn en conseqüència. No, no, Però de moment no, no, no. hi ha un mandat que diu això, i això ho paguem tots els catalans al el president. Això és, és mentida. El senyor Mas no va guanyar unes eleccions no i ha el un mandat per consultar al poble català. Escolta, no, no. No és veritat. Ai, no, no. Escolta, no digueu mentires. On el senyor Mas aquí? va On guanyar unes eleccions autonòmiques per governar Catalunya, per gestionar ah, sí? les competències I, i, que té. té i el senyor Mas té un mandat no d'una sèrie de, de catalans, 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 catalans no d'una sèrie de catalans que, òbviament, que no. ens enganyem. Som un milió de catalans que ens enganyem amb aquestes no, històries. Sí, no, que ens han enganyat. Sí, jo estic enganyat. Jo estic enganyat. Ostres, carai. A veure, catalans... Catalans, tots els milions que esteu enganyats, que esteu enganyats, escolteu, escolteu, els senyors de Ciutadans i del PP, val? Voteu-los les pròximes eleccions. No feu com fins ara, que el PP hi hagi rellevant i Ciutadans ja veurem. No feu com fins ara i voteu-los, sisplau, les pròximes eleccions si perquè és és els independentistes que el que, ens han enredat. Són no, tontos, el no el tenim no cultura i els mitjans de comunicació catalans manté. que estan en inferioritat respecte a tots els Quine espanyols, inferioritat? ens heu estat TV3 enganyant. En estan... TV3 és un 11% del share, és un 11%, per tant, està en no, no, inferioritat. Amb 3.000 milions de pèrdues a l'any. Està en inferioritat d'audiència. M'estàs comparant els altaveus catalans no, no. i independentistes 11... amb els no? Però és un 11% perquè no s'hi posa tothom a veure-la, no perquè ningú la coti. No, és un 40. 11% de share. Què vol dir? Que, que, que es veu molt més televisió en castellà que catalana. Però quan diu una dèficits una democràtics és perquè no hi ha hagut no hi ha hagut ni una sola proposta des del govern espanyol Ignàcia. en el sentit que aquest canvi es pogués produir de forma democràtica. Escolta, una, explica'm una cosa. Mm -hmm. um, el que es decideix al Parlament de Catalunya és democràtic? Hem d'entendre que sí, si no és que hi ha alguna... I el que de es decideix al Congrés dels Diputats és democràtic? Sí, absolutament. També, eh? sí. Aleshores, per què el que es decideix al Parlament de Catalunya ha de ser democràtic i s'ha de fer i el que es decideix al Congrés dels Diputats a tu no et serveix? Es poden per prendre no? decisions democràtiques que jo consideri que no Unidatera són prou democràtiques? Ignasi. No, anem als no, di diners. No, escolta, no. la democràcia, la democràcia no. funciona per majories, Ignasi. Sí, qui guanya la majoria, qui té la majoria, té la capacitat de fer coses, perquè sí. té la majoria uh -huh. i, per tant, la majoria de vots són els que decideixen com es fan les coses. Prefixa't. I tu dius, escolta, és que no ens deixeu canviar les coses, i això tampoc és veritat. Això tampoc és veritat. És el mateix que li deia el senyor Pijoan abans. Sí. El senyor Mas ha convocat una consulta per consultar si Catalunya vol mantenir-se en Espanya i no té competències per fer-ho. No bueno, té competències ah, per fer-ho. Tornes a entrar a la legalitat un... Espera, espanyola deixa, i no a la democràcia. Deixa'm acabar. Però és democràtic. No. És democrà... Per què no té competències? Perquè tu dius, és que no ens deixeu canviar les coses. És que sí que te les deixem canviar. Te les deixem canviar perquè el que et deixem és que vagis al Congrés dels Diputats que sí que té sí, competències exacte. per canviar això, Mira. guanyis, guanyis i canvis les coses. O com a mínim facis l'exercici democràtic de convèncer amb una majoria perquè t'ajudin a canviar les coses. Mira, I tu dius, ah, oh, no, això no, això no ho faig. amb un argument molt això petit. Això no ho faig perquè a mi el que decideix el Congrés dels Diputats no, no. no em sembla bé. Deixem-ho rebatre no, molt de... breument. Quan Quina, es parla quin, quin, tipus, quin tipus de, de democràcia democràtics. Quan es parla de dèficits democràtics sí. vol dir que no estem en una dictadura. Estem en una democràcia que podria funcionar millor. Quin exemple et poso? Per tu perquè democràtic... per perquè... una, una pregunta. Tu... tu consideres democràtic que una organització eh d'ajuntaments absolutament ilegal eh decideixi exigir als ajuntaments i als alcaldes lealtat absoluta al president de la Generalitat? Això és una qüestió que el que has fet és interrompre'm, però que no venia al cas. Bueno, Mira, però no, no, és, eh, tic, jo et poso és un, un exemple. És democràtic, això? A veure si me'l pots o si O és Jo te'n poso un altre que, que per això te l'estava explicant. Estem parlant de dèficits democràtics, de països que democràticament des d'un concepte de la representació de les llibertats de les persones podria ser millor. Uh, I és un cas molt senzill. A Escòcia van poder votar per tant, els anglesos van estar d'acord en que els escocesos decidissin per si mateix. Vol dir això que Espanya no sigui democràtic? No. Però el que sí que puc afirmar és que el Regne Unit de la Gran Bretanya el nivell de democràcia que es reconeixen els seus ciutadans és superior. Però és que I tenen això que afirma... fer ho no, sí. puc afirmar. I no t'estic negant la democràcia espanyola. El, el que et dic que és una democràcia no mateixa... dèbil, el, el, de baix nivell. El, el, la vida són el números. El Regne Unit, el Regne Unit no, no té la, la mateix, mateixa... Però... No, la, la vida sí, són sí, números. La, la, vida, la, vida, la vida, us afirmo, us afirmo us, i, i ho afirmo, que el tema sentimental és molt bonic i podem fer els viatges a Montserrat. Però que això és pugui... un tema números, sí, sí, No, és un tema numerós. L'endeutament <laughs> que... no, de Catalunya, la deuda autonòmica, que és un pou sense fons a Catalunya, són 63.000 euros. 63.075 63. mil milions d'euros. Mil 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 quants mil de anys de dèficit fiscal, fiscal ho aixuguem, això? En, en quants anys? Tu sabràs. Si ets independent, no ho aixugaràs mai. Saps que hem donat 300.000 milions, que és superior al pla Marshall? No, això és el tema del dia. No és veritat. Totes teories tu tens no, la veritat i la xifra. Jo tinc la veritat numèrica. Jo també, saps? eh? 300, 300, no, 300.000 milions. Però és que l'economia... Clar, és... parlem és... de números. Saps quan ens costarà amor, la línia, línia 9 del metro? La línia 9 del metro no depèn del govern d'Espanya, eh? L'han oh, fet el govern de Catalunya. No, no. L'ha no, no. fet el govern de Catalunya i, a més que a més, l'ha fet amb el conjunt d'alcaldes de l'entorn metropolità. I saps quan ens acabarà costant? 3.000 milions d'euros ens acabarà costant. Això oh. és una despesa sense control. I a més a més, tenen la barra tenen la barra de que quan però venen si aquí els, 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 executius que venen al Mobile World Congress els ensenyen les nostres estacions de la línia 9 del metro que hem pagat amb els nostres impostos i els diuen, mira quina línia més maca que tenim. Però no funciona. És no un greu la error, la línia 9 no del metro, no i per això està pagada. Val? Està però pagada. com també és un greu error Escolta, tota la inversió de l'AVE, que és... Això no és culpa del govern de Catalunya. No, no, jo no eh? estic eh? dient. Estem parlant eh? de eh? males inversions. Això és culpa del govern de Catalunya. Alcaldessa de Barcelona de Ciutadans critiqui la línia 9 del metro, segur que ni a Sarrià, ni a Horta, ni a Gràcia, no criticat, ni, ni, dia, ni a Nieu no, no Barris, metro, eh? no us hi haurà agradat dit... gens. Eh? Perdona, gens. jo l'altre dia li vaig fer una interpel·lació sobre això el conseller Vila, que és el responsable, uh -huh. i em va dir, escolti, miri, sap què passa? Que no tenim diners per pagar-la. Uh -huh. I el, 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 que hem de fer és privatitzar-la. Però és que això ja ho van fer els senyors del tripartit. I sap què passa? Que estem pagant el manteniment d'unes estacions que no funcionen. Vostè baixa, estan netes i enllumenades perquè paguem el manteniment. Però no funciona la línia 9 del metro. I tant que la critico. El que critico és la ineficiència dels governs que han estat incapaços de connectar determinats llocs de Barcelona i de, i de fora de Barcelona, de les rodalies de Barcelona, que els havien d'haver connectat i que no han estat capaços de fer-ho. I en canvi els catalans, els barcelonins, continuem pagant-la. I tant que ho critico.